vosaltres. Estem, com veieu, us estan esperant amb fricció i amb ganes. Us donem les gràcies i us acollim com si fos a casa vostra un any més. Que porteu tota la il·lusió, la pau que el món necessita i tota benaurança amb ells i les seves famílies. Us oferim el pa i la sal com a símbol d'hospitalitat i la clau màgica que obre totes les cases dels nens del Bertino perquè pugueu deixar els regals.